Que no, carinyo, que estic bé. Però si a mi m'era igual entrar al govern. Ni hi havia pensat. Què estic fent ara? Res, estic ocupat desencallant un problema. Que ja fa 2 dies que dura i no me'n surto. Carinyo, sí, després et truco. Un petó, amor. Marta! Digues, Oriol, digues. Vés-te'n tu, la merda! Com? Que duc un fil lligat al dit, que me'l hauria lligar per recordar-me alguna cosa i no sé què és. Tu saps a què m'estic oblidant? De fer oposició? No, una altra cosa. De fotre-li canya en Duran? No, una altra cosa. D'explicar que la independència no serà demà a la tarda? No, una altra cosa. De criticar les retallades en sanitat? No, una altra cosa. De criticar les retallades en educació? No, una altra cosa. En ajuda a la gent gran? No, una altra cosa. Els discapacitats? No, una altra cosa. T'has oblidat d'esmorzar? Mai. De demanar la dimissió del cap dels Mossos d'Esquadra? No, una altra cosa. De demanar la compareixença de l'Espadaler pel cas de Mètode 3? No, una altra cosa. De demanar la compareixença del germà Gordó pel cas de Mètode 3? No, una altra cosa. De demanar la compareixença del germà Gordó pel cas Pallarols? No, una altra cosa. De demanar que l'Oriol Pujol deixi l'acte de diputat? No, una altra cosa. De trucar a casa del Pere Navarro, riure i penjar sense dir res? Avui sí, però no, una altra cosa. De votar contra les modificacions legislatives per garantir el Barcelona World? No, una altra cosa. De demanar al Polònia que t'imiti un actor més guapo? No, una altra cosa. De criticar públicament el cas Palau? No, una altra cosa. Ai, Oriol, doncs no ho sé! Ostres, Oriol, com és que no portes pantalons? Esclar, coi! Era això! M'he oblidat de posar-me els pantalons. Saps què passa? Que per salvar el procés me'ls he hagut de baixar tantes vegades que al final he decidit anar sense. Però com que tornava a fer una mica de fresca, havia pensat posar-me'ls avui. En fi, misteri resolt. Què? Anem a fer el segon esmorzar? Sí. Molt bé, anem. Saps què? Des que vaig sense pantalons, hi ha un cambrer molt simpàtic que sempre em convida a croissants.